Primer de tot, donar les gràcies a la doctora Bramont perquè ens ha parlat de molts fracassos que ha tingut i moltes derrotes, però jo crec que, sent l'hora que és, i ha tingut molts èxits aquí en aquest auditori, perquè hi ha coses, hi ha idees que ens ha comentat que se'ns quedaran molt clares, i en gran part gràcies al seu discurs tan amè. Perdona que et talli. Sí? Jo he observat que la nomenclatura de les pantalles ja m'havien escoltat o m'havien fet cas o m'havien llegit. És a dir, que estic contenta, en el fons. Tenies públic, conegut. Perdona, eh? No, i tant. Dic que ha estat una jornada intensa, i això és una obvietat, ja ho sabeu, una jornada intensa. Jo crec que hem d'agrair a tots els assistents, organitzadors i al Centre d'Estudis l'esforç per aconseguir els dos objectius que preteníem amb aquesta jornada, que són compartir amb persones interessades i professionals què estem fent per tal de que les presons no es converteixin en un focus de radicalització, i compartir també aquesta informació amb experts que ens ajudin a ampliar els nostres coneixements. I això ho hem fet des d'una hora temprana al matí fins ara, que ja és molt tard. Llavors, deixem-me que faci una reflexió. Jo crec que aquí hi ha hagut aquest matí un gran esforç de la conducta pròpia, de la conducta individual i també de la conducta col·lectiva. Llavors, us proposo que considerem que aquest matí hem fet una jihad. I, no? Un jihad, perdó, un jihad. Un altre fracàs, ja està. Hem fet un jihad. Res, donar les gràcies a tothom que ha participat i sobretot als experts. Deixeu-me que faci un agraïment especial als ajuntaments de Ripoll, de Terrassa i d'Hospitalet. Ripoll, que ens ha portat coneixements interessantíssims, i Hospitalet i Terrassa, amb els que estem col·laborant per buscar maneres de treballar, d'aconseguir això que volem, que és prevenir la radicalització de les persones com s'ha de fer, que és millorant el funcionament de les presons, però alhora també col·laborant amb molts agents, fent un treball en definitiva de multiagència. Res més, perquè és molt tard. Moltes gràcies i ens veiem en un altre.